Per acomiadar la Setmana del Pont de la Puríssima, un grup d'avis de la residència d'Altura faran una representació dels Pastorets molt especial. Tindrà lloc el proper dissabte, 10 de desembre, a 2:45 de la tarda, al Casal Marià. I l'entrada és gratuïta. L'equip del MAC hem assistit a un assaig i els propis protagonistes ens expliquen de què tracta aquesta iniciativa que demostra que qualsevol edat és vàlida per la cultura. Doncs jo me dic Esperança Armengol Comte i tinc 95 anys. Mira, el meu nom és Lola Torrent Corcoll, soc filla de Sant Jaume de Llierca. Em dic Rosa Jordà Capellera, tinc 91 anys. Pilar Pesca i soc casada, vaig tenir un marit molt bo. Jo soc Carolina Parella, tinc 85 anys. El que no vaig poder fer de jove ho faig de vella. Pere Parella, sóc el germà de la Carolina que acaba de parlar ara. Tinc 88 anys i ara m'he atrevit a fer de pastorets perquè aquest planter que tenim de professores m'han demanat si podia fer-ho. No sé pas com quedarà perquè no tinc pas talents per fer d'actor. Farem el que puguem. És un grup que vam muntar perquè ens semblava que podia ser una bona manera a nivell social que es relacionessin i també és una bona manera d'estimular-los la memòria i el nivell cognitiu d'ells, perquè hem de tenir en compte que aquí tenim actors que són molt grans i molts fins i tot tenen algun tipus de deteriorament cognitiu, vull dir que és una feina que jo penso que Déu-n'hi-do, que tenen molt de mèrit. El dia 10, cap a 2:45 de la tarda, hi ha la representació ja oficial, portem des del mes d'octubre assajant i preparant-ho i el dia 10 serà l'estrena oficial que ho farem al Casal Marià i esperem que molta gent ens vingui a veure i que sàpiguen apreciar una mica tot l'esforç que fan els nostres residents per poder oferir aquest espectacle. Els nostres actors tenen una mitjana d'uns 88 anys, llavors hi ha gent que a nivell mental, a nivell cognitiu estan superbé, però hi ha gent que comença de tenir algun tipus de deteriorament, fins i tot tenim algú amb una demència incipient i clar, amb totes les dificultats que això suposa a l'hora de representar i a l'hora d'estudiar-se, encara que sigui un paper molt petit, amb ells els hi costa el triple que una persona que no tingui alteració de la memòria. A part dels anys que tenen, que sempre es pot aprendre, però clar, a mesura que ens anem fent grans també és molt més lent. Soc la més vella d'aquí. Sí, senyor. Bueno, em dic Maria Carrera Barcons. Vaig néixer a la Creu de Mas d'Olot. Tinc 97 anys. Mira, tinc 81 anys, però jo me'ls giro que en faig 18. I faig d'Àngel Gabriel, que és el primer àngel que hi ha. Que s'ha vist això? El nom Maria Gelis Casaponsa. I convido a tothom que vingui a veure'ns, a veure com resulta el que sigui, fem tot el que podem, però veurem a veure què sortirà. Va dir, guarda'm una entrada, dic, no s'ha de pagar, diu, collons, doncs així és encara més. Convido que tothom que ens vulgui venir a veure, si es vol sentir de riure, doncs clar, vam riure molt. I si algú vol venir el dia 10, m'ha dit l'Esperança, fem el Pastorets, i hem posat tot el nostre saber i la nostra voluntat i la feina de les noies, jo crec que ens en sortirem. I si hi ha algun disbarat, que algú l'entengui bé, doncs que el perdoni.